Ja està obert el termini de preinscripció escolar per al curs 2017-2018. Les famílies que vulguin sol·licitar una plaça per al segon cicle d'educació infantil primària i primer d'ESO poden presentar la documentació a les escoles i instituts i també a l'Oficina Municipal d'Escolarització. Bueno. Bona nit, avui els explicarem totes les dades d'aquesta preinscripció que comença avui i també ens farem ressò de les protestes sindicals a davant de les seus de la... del BBVA, de l'entitat bancària. Denuncien que l'empresa coacciona treballadors perquè agafin baixes voluntàries adduint que s'obren 300 dels 6.000 600, empleats a Catalunya. L'atleta Jus Sociats és, sens dubte, el gran fitxatge per la secció d'excursionisme del Club Agarenc. L'atleta que resident a Terrassa, busca potenciar les curses de muntanya perquè és un esport que té un gran mercat al darrere. Els amics de l'Òpera i la Sarsuela de Terrassa celebraran el cinquè aniversari amb un concert el proper mes d'abril a l'Auditori Municipal. El proper octubre, a més, representaran la Traviata de Josep Peverdi al Teatre Principal. Avui ja ha començat fins al 4 d'abril. Està obert el termini de preinscripció escolar per al curs vinent. Les famílies que vulguin sol·licitar una plaça per al segon cicle d'educació infantil primària i primer d'ESO poden presentar la documentació a les escoles i instituts i també a l'oficina municipal d'escolarització en marxa el període de preinscripció pel curs 2017-2018. Les famílies que vulguin sol·licitar una plaça per al segon cicle d'educació infantil, primària i primer d'ESO poden presentar la documentació als diferents centres educatius i també a l'oficina municipal d'escolarització situada al carrer de la Rasa. El Departament d'Ensenyament ha previst pel proper curs 2.350 places de P3 repartides en 94 grups, 54 a l'escola la pública dos més que aquest setembre perquè Pere Viver i Marquès Casals recuperen la segona línia i 40 classes més a la concertada. A primer d'ESO s'oferten 2.430 places, 1.290 places en 43 classes en instituts públics i la resta en centres concertats. Enguanyen un grup els instituts investigador Blanchard, que passa de 4 a 5 i Nicolau Copèrnic de 2 a 3. La reciclada reserva de places finalitza el 4 d'abril. Entre el 90 i el 95% de les famílies aconsegueixen la sol·licitada en primera opció. El període de matriculació serà del 12 al 16 de juny. El Consell Escolar Municipal comptarà amb un reglament més obert i participatiu. La regidora d'Educació, Rosa Maria Rivera, ha presentat el nou document en la sessió plenària de l'organisme celebrada aquest dimecres a l'Escola al Vallès. Aquest dimecres s'ha celebrat la segona sessió plenària del Consell Escolar Municipal dins del curs 2016-2017. La reunió celebrada a l'Escola del Vallès ha servit per presentar la proposta del nou reglament del Consell, el qual busca adaptar-se al reglament de participació ciutadana de l'Ajuntament de Terrassa. La regidora d'Educació, Rosa Maria Rivera, ha valorat el caràcter obert i participatiu del nou document, la modificació del qual està supeditada a la Llei d'Educació de Catalunya tenim un règim, per això, un decret superior, que és el de l'ELEC, que ens marca una distribució ja específica dels Consells Escolars Municipals. Per tant, el que hem fet avui és plantejar uns canvis que ens han de permetre associacions sense ànim de lucre que tinguin a veure amb el món, sobretot educatiu, doncs puguin tenir accés a participar dintre d'aquest Consell. D'altra banda, a la reunió del Consell Escolar també s'han donat a conèixer les dades d'oferta de places de cara al curs vinent. En aquest sentit, Rosa Maria Rivera ha valorat de forma molt positiva la recuperació de quatre línies d'ensenyament, dues de P3 a les escoles Pere Viver i Marquès Casals i dues més de primer d'ESO als instituts Blanchard i Nicolau Copèrnic significa que hem estat treballant durant molt de temps, durant tot aquest any amb els serveis territorials, que hem pogut dir en quin territori creiem que era important doncs aquest creixement i que per tant en donen un mínim de cobertura en aquestes expectatives que nosaltres teníem. La regidora d'educació també s'ha referit a la feina feta des de les comissions del Consell. En particular, ha destacat la taula de treball que tracta l'absentisme escolar, indicant que dels 145 casos d'alumnes detectats a principi de curs, una tercera part ja han tornat a assistir als seus centres educatius. Nova campanya del Banc de Sang, aquesta vegada amb el suport dels bombers de la Generalitat. A diversos municipis i fins l'1 d'abril es faran activitats i hi haurà exhibicions de vehicles i equipament de bombers. A Terrassa es podran fer donacions a l'Ajuntament i al Raval tot aquest proper dissabte. Després de l'èxit de les dues edicions passades, aquest dissabte torna a la campanya Els bombers t'acompanyen a donar sang, una iniciativa solidària que pretén remuntar la reserva just abans de la Setmana Santa i que està promoguda per l'entitat Bombers amb Cord i el Banc de Sang i Teixits amb la col·laboració de l'Ajuntament. Precisament el consistori serà l'epicentre de la jornada. S'habilitarà l'edifici per acollir 10 hores ininterrompudes de donacions de 10 del matí a 8 de la tarda, mentre que fora al Raval s'han programat demostracions i simulacres dels cossos de bombers i també actuacions de diverses entitats culturals com castellers, bastoners o gegants, per exemple. I esperem doncs, que aquesta campanya que eh, farem el dissabte sigui tan exitosa que ens permeti superar la situació d'aquests dies que doncs, per nosaltres són bastant crítics. Des d'aquí, des de l'alcaldia, us animem a participar aquest cap de setmana en aquesta jornada solidària i festiva que organitzen els bombers de Terrassa i el Banc de Sang per normalitzar la donació de sang i augmentar encara més les reserves de la ciutat. Només volia donar i aprofitar aquest espai per donar la gràcia a totes les persones que fan possible que aquest acte sigui el més gran, com a mínim, amb cor, de Catalunya. El 2015 es van aconseguir 146 donacions i l'any passat 350. Totes les persones que facin aquest gest altruista i solidari rebran un obsequi. 16 municipis catalans participen en aquesta campanya solidària del 25 de març a l'1 d'abril. Ho dèiem al sumari. Segons el BBVA, li sobra personal a Catalunya. Concretament, 300 treballadors i diu que necessita baixes voluntàries. Els sindicats, però, denuncien que hi ha hagut pressions per part dels directors de Recursos Humans perquè hi hagi treballadors que agafin aquesta baixa. Avui han protestat davant de les seus territorials de l'entitat bancària. Els nous sindicats amb representació al BBVA denuncien males pràctiques de la Direcció de Recursos Humans a determinats treballadors per a que agafin baixes voluntàries. Segons l'empresa, a Catalunya s'obren 300 dels 6.000 empleats, un 5% de la plantilla. I segons els sindicats, la falta de voluntaris ha fet que el banc canviï d'estratègia. Per fer públic el seu malestar, els sindicats s'han concentrat simultàniament i de forma unitària davant les seus de totes les zones territorials de l'Estat. A Catalunya són a Barcelona i a Terrassa, a la Rambla d'Ègara. Aquest oferiment molt sovint es fa mitjançant doncs, mètodes de, de coacció, eh, amb amenaces i sense deixar massa possibilitats a altres opcions que no siguin la d'acollir-se a el que ells ofereixen, que és això, o, o la baixa incentivada o l'excedència remunerada. Sobretot per les amenaces i coaccions que està aplicant sobre els companys, perquè deixin els seus jocs de treball. I per això estem aquí, denunciant aquests fets, o estan amagant com mitjançant que són temes voluntaris, però al darrere hi ha molta pressió i és el que nosaltres no admetem. La gent està prolongant jornada contínuament, amb la qual no entenem de cap manera que, que el banc tingui aquesta estratègia de, de, de retallar de gent. Estem aquí manifestant se perquè són contínues les agressions que es produeixen en els nostres companys. No podem entendre que es produeixin aquests acomiadaments. Pensem que no hi ha necessitat de reduir la plantilla i sobretot tenint en compte que BBVA, quan va adquirir Catalunya Caixa, ja va fer una reducció molt important de plantilla, va eliminar 1.700 llocs de treball. Es tracta de treure's de sobre la gent que té uns drets adquirits i consolidats a sobre si firmen voluntàriament es poden rentar les mans, no estan fent cap ero i cap acomiadament i quedar-se amb empleats, ETTs, que no tenen drets, que no tenen antiguetats, que es pot fer amb ells els que vulguin. Avui els tingui i demà els foto fora. Segons els sindicats, de moment el banc ja ha aconseguit que 50 persones acceptessin la seva proposta. Diuen que molts ho han fet per la coacció de la Direcció de Recursos Humans i després de ser considerats poc productius i amb l'amenaça d'un acomiadament procedent. Les persones afectades són treballadors del BBVA d'arreu de Catalunya i de diversos rangs laborals. El Vallès Occidental ha analitzat avui en una jornada les tendències de l'ocupació industrial a la comarca. La sessió estava adreçada a tècnics, persones desocupades i empresaris. Ha servit per conèixer experiències innovadores, estudiar els canvis de la indústria, la seva transformació i també els reptes que planteja. El sector industrial ha tingut i té un pes rellevant en l'economia de la comarca. Actualment, amb 4.400 empreses, la indústria genera 74.000 llocs de treball al Vallès. Aquesta xifra representa el 21,3% de l'ocupació de la comarca. Amb tot, entre el 2008 i el 2014, període marcat per la recessió econòmica, el Vallès va perdre 31.000 llocs de treball i 1.400 empreses. En els últims tres anys, quan s'ha començat a notar una lenta sortida de la crisi, la comarca només n'ha recuperat el 8%, mentre que a la resta del país la xifra ha arribat al 50%. Per aconseguir accelerar la recuperació econòmica, consolidar-ne les bases i apostar per la indústria com a motor de creació d'ocupació, els principals agents territorials i l'administració coincideixen que cal apostar per la col·laboració entre els diferents municipis i entre el sector públic i el privat. Així s'ha posat de manifest en la jornada celebrada aquest dijous al Quadrant.0, per debatre sobre les noves tendències i perfils professionals que requereix la indústria i per donar a conèixer experiències innovadores en aquest àmbit. Organitzada pel Consell Comarcal i l'Ajuntament de Terrassa, la iniciativa ha plegat una cinquantena de persones. Les dades que tenim doncs són dades bones, però hem de reforçar molt més el paper de la indústria de la nostra comarca, que al final és el, el, que, el que fa que hi hagi bons contractes, el que fa que hi hagi continuïtat de les empreses i continuïtat en, el, en els llocs de treball. La indústria és fonamental. La indústria és allò que fabrica les coses de més primera necessitat, tot. Des d'aquesta perspectiva volem apostar per la indústria. A la més, el Vallès sempre ha estat model industrial i pensem que per sortir de la crisi el que hem de fer és explorar un terreny que ens permeti suportar quan es vingui la següent crisi. La celebració d'aquesta jornada s'enmarca dins el pacte per la reindustrialització del Vallès Occidental. L'acord pretén activar mesures compartides per impulsar i reactivar el sector, prioritzant la creació d'ocupació. Anem cap a Matadapera. Allà hi ha un edifici, ara el veuran, que ha estat premiat amb el guardó Obra Sant Josep, que otorga el gremi de la fusta. Se li, reconeu, se li reconeix la utilització d'una tècnica novedosa i també un alt grau d'eficiència energètica. El Gremi de la Fusta ha reconegut amb el guardó Obra Sant Josep 2017 una edificació particular ubicada a Matadapera i dissenyada per Pere Reventós. Els professionals del sector han reconegut l'ús de la fusta en aquest habitatge de gairebé 200 metres quadrats, el grau de confort aconseguit i la utilització d'una tècnica novedosa amb el que consideren un acoplament perfecte. O sigui, ens motiva que això sigui sigui algú d'exemple, sigui algú d'exemple perquè pot conduir-se a no solament obra, diguéssim, privada o particular, sinó que inclús hi pot haver obra pública amb la qual... Perquè tenim aquest avantatge, no? que, que la fusta la, la, podem, la podem manipular, la podem, la podem eh, demanar a la mida, a la mida que, que volem i necessitem. La idea del projecte neix que sigui de fusta perquè els promotors tenien la idea molt clara, la Nina i el Xavi, de que, de que volien una casa que fos de fusta, que, que partís de les premisses d'una arquitectura bioclimàtica, que aprofita doncs, el lloc i l'orientació i el sistema constructiu per ser el màxim de confortable possible. Construïda amb materials naturals, reciclats i renovables, és a més una casa passiva amb un grau d'eficiència energètica molt superior a la de construccions tradicionals. El lliurament del guardó es farà durant el sopar de Germanó que el gremi de la fusta té previst fer aquest divendres. Terrassa tornarà a celebrar el per segon any consecutiu la mostra de cervesa artesana. Serà el dia 1 d'abril a la plaça del Progrés. Els productors de cervesa presentaran les seves propostes en una diada que durarà 13 hores sota l'organització de cervesa artesana La Resclosa i també per l'espai gastronòmic terrassenc. Les tirem... La plaça del Progrés acollirà al llarg de tot el dissabte 1 d'abril la segona mostra de cervesa artesana de Terrassa. La cita serà des de les 10 del matí fins a les 11 de la nit amb l'objectiu de tornar a viure i donar a conèixer la cervesa artesanal que es fa a la ciutat. El tas de la cervesa anirà acompanyat de menjar i música de grups de terrassa. La mostra va traure l'any passat més de 1.500 persones a la plaça del Progrés, xifra que tenen previst superar ara. Aquest any hem tirat directament, hem fet 2.000 gots de vidre per la mostra i, i esperem que també, com l'any passat, els, els puguem vendre tots. Esperem més afluència de públic i com l'any passat ens va passar que hi havia a les dos quarts de set de la tarda i hi havia cervesers que ja se'ls havia acabat la cervesa. Aquest any, en previsió, esperem que, que la, la mostra es pugui estar oberta amb cervesa i menjar tota l'estona fins a les 11 de la nit. El certamen fuig d'una activitat lucrativa tal com volen deixar molt clar els organitzadors. No ho fem per, per guanyar-nos un, un diner per nosaltres, sinó perquè ens, ens agrada reunir gent, ens agrada fer ciutat, ens agrada compartir menjar, ens agrada compartir beguda, i en aquest cas una beguda que és, és cervesa artesanal, és un producte fet a mà, és un producte de proximitat i no són grans grans distribuïdors de cervesa ni grans empreses, són gent que ha començat, no, doncs, amb un gratz de casa o amb una tenda petita i ha ha anat ha anat pujant fins que ha pogut, ser firaïre o ha pogut tenir una cervesa amb una producció permanent. Els productors de cervesa presentaran les seves propostes en aquesta gran festa de la cervesa que durarà 13 hores i que està organitzada per Cervesa Artesana La Resclosa i per l'Espai Gastronòmic Terrasenc. Ja. Ahir els explicàvem la victòria de Jus Sociats a la cursa de muntanya d'Ullestrell. Doncs era la primera prova que el corredor del Bages guanyava amb el club de natació Terrassa per aquí a qui ha fitxat per a dos anys. L'objectiu del club és enfortir, més enllà de la natació, altres seccions com l'excursionisme. Jus Sociats fitxa pel club de natació Terrassa. El corredor Bajenc, resident a Terrassa des de fa 9 anys, ha arribat a un acord amb l'entitat per incorporar-se a la secció d'excursionisme. La vigència d'aquesta vinculació és per aquesta i la propera temporada. El conveni contempla que associats competeixi pel Club Natació Terrassa en curses de muntanya i de raquetes de neu. L'atleta de 39 anys veu una aposta de l'entitat per enfortir altres seccions més enllà de la natació i el waterpolo. Fer conèixer que dins de la natació, a part de l'aigua que és la mare del club, està claríssim que és el que aporta el nom i tota la història, però hi ha moltes més seccions i la de muntanya està allà dins, que són bastanta gent que traiem la llicència allà pel que he anat veient, però que cadascú corre pel seu costat, doncs bé, és potser intentar trobar-nos una miqueta amb aquesta gent i fer una miqueta de pinya, i una cosa porta l'altra, estic segur que si es fa pinya es pot arribar a crear algun tipus de projecte de, de córrer junts o de, o de cosetes que puguin sorgir, no? Si hi ha voluntat, com és el cas d'aquest, es pot ajudar, i es pot fer créixer la secció o fer-la donar a veure i donar a fer una pinya, i dir, dins del club hi ha, a més a més de, de l'aigua i de futbol i de la bàsquet, doncs també tenim aquesta secció i també hi ha una gent i també té un mercat. Avui en dia el tema de córrer i de córrer per muntanya està a l'ordre del dia. Si puc agafar gent del club i gent fins i tot de fora del club que vulguin venir, en principi seran... el que es pot fer està pensat que pugui venir tothom per donar a conèixer la muntanya, la secció, el club i, i fer muntanya i fer club. L'acord contempla que associats tingui accés als serveis de salut amb les mateixes condicions que la resta d'esportistes d'alt nivell de l'entitat. Així mateix, durà a terme clínics i entrenaments dirigits a tots els socis, especialment als membres de les seccions d'atletisme, excursionisme i triatló. Sociats acabarà la temporada de neu al maig, participant en una competició internacional a Rússia, precisament sobre la polèmica suscitada pel veto a la selecció catalana al darrer mundial, el Bagenc, que és el seleccionador, ho té clar. La solució fàcil és que es faci un referèndum, com diuen els polítics que faran, i ser independents. Llavors, almenys a nivell de selecció catalana, eh, la solució seria molt fàcil. Seríem independents, podríem competir on volguéssim sense donar explicacions ni demanar permís a ningú. Aquest any ha hagut problemes perquè a nivell espanyol d'una a altra han interferit. Quan interfereix Espanya, és impossible. Eh, la, la, els poders, els contactes, la força que té l'estat espanyol no podem fer res eh, ni a nivell de federació ni a nivell de país perquè és, és lluitar contra, contra algú molt gran. I tots treballar-hi com puguem, des dels esportistes fent pressió, com a la casa hem fet amb les raquetes d'ahir, si no anem cada any, no hi anem, passant pels federatius que estan fent la seva feina i els polítics apujant, buscant al final recursos i històries aquestes. Societs té previst participar en diferents curses de muntanya de cara a la temporada d'estiu, però és conscient que ha de rebaixar el nivell d'exigència davant del relleu generacional. Tenim 39 anys, però entenc que ja venen joves que, que potser encara puc estar competitiu amb ells en moltes curses, però ells ja tenen molta més il·lusió, tenen més ganes, tenen tot un futur per davant, llavors eh, s'ha de fer el canvi, el canvi generacional és el que toca. Això no vol dir que si hi ha una cursa puntual que jo estic bé, em ve de gust i, i em seleccionen per anar amb la, amb la, amb la selecció tan i tornaria a anar, perquè ho gaudeixo, però hi eh, ha ja des del punt de vista de coses més puntuals i, i no tan campionats. Fins la pròxima! <laughs> La traviata de Josep Eberdi és l'escollida pels Amics de l'Òpera i la Sarsuela de Terrassa. Es representarà al Teatre Principal els dies 6 i 8 d'octubre amb la participació d'una cinquantena de persones. Abans, a l'abril, l'entitat farà un concert per celebrar el seu cinquè aniversari. Amics de l'Òpera i Sarsuela de Terrassa tanca el cinquè aniversari amb un bon balanç de la seva activitat. Després de l'èxit de Carmen de Bizet al novembre, l'entitat aposta ara per un espectacle al teatre principal, amb un aforament més gran i que permetrà també la interpretació de música en directe amb una orquestra encara per determinar. Serà La Traviata de Giuseppe Verdi, que serà dirigida per Joan Manau els dies 6 i 8 d'octubre. Aquesta aquest missatge original que Verdi va voler donar en el seu moment no es perdi passats els anys i per tant es mantingui actual i per tant continuar denunciant que, malgrat tots els esforços que, que es fan a totes les democràcies, doncs encara hi ha discriminació de la dona, encara hi ha prejudicis quan una dona a vegades es manifesta com a massa independent i massa pròpia del seu destí. Hi participaran una cinquantena de persones entre els membres del cor i els solistes, entre ells Itziar Espinar, que farà el paper de la cortesana Violeta. Sentar la traviata és tot un repte, ho afronto amb moltíssima il·lusió, sigui sí, cantat els duos, les àries, però tota la traviata sencera no. Llavors m'estic preparant molt físicament, vocalment, i bueno, donar tot el que pugui, el millor de mi mateixa, doncs, per fer una gran traviata. Abans de la traviata, a finals d'abril, Amics de l'Òpera i Sarsuela de Terrassa celebrarà el gran concert de Sant Jordi, que claurà el cinquè aniversari de l'entitat serà a l'Auditori el divendres 21 a les 9 del vespre i diumenge 23, dia de Sant Jordi, a les 6 de la tarda, a 15 euros l'entrada. S'interpretaran fragments del Cor de Gitanes, els peregrins, il pensiero, la traviata i la leyenda del beso. Les interpretacions seran en llengua original, italià, castellà i francès, excepte el Cor de Peregrins de Wagner en versió traduïda al català. El concert també serà dirigit per Joan Manau i l'únic acompanyament musical serà el del pianista Juli Rodríguez. Continuen les conferències sobre la industrialització de Catalunya al NACTEC. Aquest dimecres ha estat el torn per a Rosa Serra i Rotés, historiadora i coordinadora de l'àrea de desenvolupament econòmic local de la Diputació de Barcelona. Rosa Serra ha parlat de les colònies industrials, un model econòmic i social únic i singular a Europa. Les colònies industrials eren conjunts industrials situats en zones rurals que a Catalunya es van construir entre mitjans dels segles XIX i fins a mitjans del segle XX. Tot i que els tèxtils són les més nombroses i conegudes, hi ha colònies industrials de diferents tipus segons l'activitat econòmica, que van dur a terme, com per exemple, tèxtils, mineres, metal·lúrgiques, químiques i agrícoles. Es tracta d'un model econòmic i social únic a Europa, especialment perquè va esdevenir el motor de la de la, de la industrialització i també del seu procés d'urbanització, molt especialment a les conques conques fluvials del Llobregat i del Ter, que és on se'n localitzava la major concentració. ...de industrials ni dels processos de camp amb l'estat absolutista amb un estat liberal, amb estat... La misèria Okay. Doncs Amb aquesta conferència posem el punt i final a aquest informatiu vespre d'avui. Sàpiguen que poden seguir informats mirant el Terrassa Digital, escoltant la ràdio municipal o també seguint les nostres xarxes socials que acabin de passar. Una bona nit.